Qui no ha tingut gaire temps per descansar és el Bàsquet Mallorca, perquè si va jugar divendres, dimecres, torna a jugar partit de la Lliga LED, serà davant el millor equip de la categoria, el CAI Saragossa. Allà espera un vell conegut de l'afició inquera, José Luis Abós, i un equip ple de jugadors espectaculars. Per aturar-los, l'equip mallorquí no descansa i entrena al 100%. La defensa, sens dubte, ha sigut l'aspecte a corregir, tot i que es va veure una millora davant el Girona. Ganes de defensar ha d'haver. O sigui, si mantenim aquestes ganes, aquesta agressivitat, aquesta actitud i en defensa com varen fer el darrer partit, doncs tenim les nostres possibilitats. Com dèiem, el CAI arriba com a líder i amb un potencial increïble, sobretot a la pintura, amb homes com Darren Philip o David Barlow. Això serà un problema per a Xavi Sastre, que no disposarà encara de Danny Northern per la seva recent paternitat. I esperant que avui, hora baixa, ja pugui començar a venir a entrenar, i després dependrà una miqueta de l'estat de la seva dona, si podrà viatjar o no. CAI Saragossa Bàsquet Mallorca, un duel en teoria desigual, però que arriba en un bon moment per l'equip mallorquí després de recuperar la bona línia davant el Girona.